Em diuen Antoni Murillo Peris, vaig néixer el 30 de maig de 1948. Estigui uns quants anys intentant treballar en les faenes agrícoles que n'hi ha així en este terreno. Lo que passa que sempre, quan eres jove, tenies la pretensió de que devies de tindre un ofici que te permetira professionalment continuar tenint faena en la teua vida i no una faena descontínua com és la que t'estava oferint el tema agrícola, que treballaves a temporades, si xelava no n'hi havia faenes. I entonces és quan a través d'anar apuntant a les empreses que anaven sorgint en el Cira, pues jo em vaig apuntar en l'any 68, en el 64, a una empresa que naixia seguint Sunyer Fabri. Sunyer Fabri era una empresa d'impressió de huecogravat, una empresa que se dedicava a fer el que se diuen envases flexibles. Quan jo me'n vaig anar a la Mili en l'any 71, o crec que era en el 71, crec que l'activitat s'acabava en el 71, i entonces lo que passa és que el Lluís Sunyer se queda les accions d'aquesta empresa i entonces la gran empresa que n'hi havia als peus de la muntanyeta de Sant Salvador ja se va composar d'una empresa que treballava l'envase rígid i l'envase flexible. Jo treballava en la part de l'envase flexible i Salvador treballava en la part de l'envase rígid. A partir d'ahí ja va passant el temps i arriba el temps en el que se produeix un canvi polític, de transició política en Espanya, i entonces això és el que produeix que es comencem a fomentar el tema de l'organització dels treballadors. Les normatives polítiques seran això, nosaltres anaven normalitzant-se, ens afiliarem a comissions obreres tots, Salvador i tota la quadrilla d'amics que se dedicàvem al sindicalisme, un sindicat en el que encara Sunyer sempre ha tingut majoria. Va ser un temps, jo crec, que en el que deprenguérem moltíssim i molt profitós. En l'any 83 m'hi la mala idea de dedicar-me a la política municipal. Vaig decidir que havia que demostrar que se podia dedicar a la política sense deixar-se la faena en l'ofici personal que uno tenia. És a dir, treballar uno en una empresa i al mateix temps tindre responsabilitats polítiques en un ajuntament com el d'Alzira i al mateix temps tindre representació sindical en la fàbrica. Això porta una sèrie de circumstàncies personals i familiars i tot això, perquè el te'l porta, perquè quan més hores li dediques a una organització, bé siga de ser regidor d'un ajuntament o de ser sindicalista, això li lleva hores a la teua vida personal, a la teua vida familiar i a la teua llibertat, perquè ja no depèn de lo que tu tingues ganes de fer, sinó de que depèn de que tens que fer el que te toca fer. En l'Ajuntament d'Alzira vaig entrar en setembre de 1983 i m'ho vaig deixar en gener de 1998. No la vaig acabar perquè vaig tindre un problema de salut mental en la que me va entrar una espècie de depressió que no vaig poder suportar i que entonces això jo vaig notar que me mermava la meua salut. Arribia a ser regidor d'urbanisme, el pla general
i l'últim pla general que s'ha aprovat al CIRA el vaig iniciar, nosaltres quan estàvem governant conjuntament en el PSOE i en el PP en l'Ajuntament del CIRA. Jo tenia la meva faena professional i, a més, quan tenia que complir en les meves obligacions en l'Ajuntament, doncs això arriba a un punt exagerat en el que jo crec que en el pla general més encara, en el que me va sorgir un agobio i una espècie d'agotament en el que no me va permetir estar en l'última fase de tota la faena que jo havia fet ja en el pla general, perquè el pla general ja quan jo me'l deixo en el 98 està perfectament dissenyat i acoplat per a portar-lo a l'aprovació. El que passa que, com passa en totes aquestes coses, n'hi ha diferents divergències i aquestes divergències te porten a camins que no d'això. I llavors, què ho deixares? El CIRA tenia un fet molt important de divergència, que era el Plantolell, en el CIRA, que era una ampliació de superfície de viviendes grandíssima en el CIRA, que està en la part eixint del CIRA, i llavors això va retrasar tot el que n'hi havia dels projectes, perquè no ens posàvem d'acord entre si havia que reduir o havia que augmentar el terreno, i llavors els propietaris i tot això te provoca molt d'agobio i no te porta a ningú camí. Quan jo vull parar, el contacte en ells era permanent, és a dir, si jo continuava treballant en la mateixa fàbrica que ells ja m'havien vist fotut des de feia temps i alguns d'ells me diuen que no te col·loques en un camí que t'esforces i al final t'acabes d'estropear. Continua recuperant-te, perquè el camí de fer la feina que nosaltres fem, que és defendre els interessos de la gent treballadora i defendre els interessos de la gent més desprotegida, això és una feina que nosaltres fem per convenciment i de per vida. Per a fer tota aquesta sèrie de coses, per a dedicar-te a la política honestament i dedicar-te al sindicalisme honestament, t'ho tens que creure. Tens que creure't que el que tu estàs fent aprofita per transformar el món. Avui en dia el que necessitem és que aquest món se transforme perquè no està funcionant bé.